el fet de que t'hagin de fer una analítica, t'hagin de punxar o t'hagin de treure un queixal, doncs això genera molta angoixa, evidentment. Per tant, el gos el que fa és distreure, ens ajuda a calmar. De fet, està demostrat a nivell científic que acariciar un gos que ens transmet confiança fa que ens baixi el cortisol i ens pugi l'oxitocina, que són hormones que ens fan sentir millor. La veritat que és una experiència molt positiva, perquè tot i que el nen vingui aquí al metge tot tranquil, encara ajuda a que sigui un moment més agradable, que hi hagi més calma. Durant les intervencions estan molt més contents, venen a veure el gos, no a fer l'analítica, i després l'efecte perdura i si necessiten una altra analítica, per exemple, tornen a demanar el gos i evidentment els hi tornem a portar. Doncs aquest projecte de fet és un estudi de recerca, és un assaig clínic, hi ha una tesi doctoral darrere i evidentment mesurem a nivell de nens si estan contents o no amb una escala EVA, mesurem a nivell de pares, que també són importants, a nivell de les professionals que intervenen, tant infermeria com l'odontòloga.